Si puc. Alguna cosa ha entrat. Dins algun vers que sé. Que podré escriure, i no. Sé quan, ni com, ni què. S'avindrà a dir, si puc, Te'l duré cap a ti els teus cabells. O l'escata de sol. Que et vibra en aquest ungla. Però potser no sent Tot present, el que ara veig en tu. He sentit el so fosc. d'una cosa que em cau. Dins algun pou. quan suri, he de saber conèixer què ve d'aquest moment. Gabriel Ferrater, Les dones i els dies, 1968. Som nosaltres, de Montserrat Abelló. Som nosaltres que trasbalsem les paraules. De sobte ens semblen buides. Com si sols els sentits manessin i ja no poguéssim. Plasmar cap gest, sinó el mateix gest. Fins que, cansades, les mans arriben a fer-se estranyes. I ja no ens queden sinó els ulls. Com si volguéssim engolir tot el desig del món. Amb aquest constant tu i jo que no ens deixa, de vegades, Ple d'enganys, de cop, indiferent, distant. El mateix tu i jo, que es submergeix en mars. Que es desdibuixen a la costa. Aquest jo i tu a què ens aferrem. Amb el foc constant d'un voler deslliurar-nos.